Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Benvinguts una setmana més en el programa Sal i Llum. No són moltes les persones que puguin dir que han exercit la seva llibertat dins la nostra fe catòlica, com ho ha fet el nostre entrevistat d'avui. Ell va exercir la seva llibertat ingressant voluntàriament a l'orde dominicana, per després ser ordenat lliurement capellà. Una vegada s'ha ordenat, entre altres activitats, va voler ser missioner i lliurement se'n va anar a Amèrica Llatina per exercir allà com a missioner. En escat de poc temps, abandonar l'orde dominicana i continuar com a missioner per un període de 16 anys. Lliurement, després, va tornar a Manacor per contraure matrimoni canònic. Evidentment, l'Iglésia no li va permetre que continués exercint com a capellà i va haver d'abandonar la seva pràctica, el seu exercici com a capellà. Avui entrevistam a una persona que està carregada d'anys i carregada d'experiència. Pedro Adrobé, bon vespre. Bon vespre, bon vespre. En primer lloc, vostè és un dominic convençut. Convençut. Manacor ha estat una terra, ha estat una església, una parròquia, diríem, una zona que ha estat marcada molt per l'ambient dominicà. Per què es dominitza de Manacor? Vostè ha escrit un llibre sobre el dominic de Manacor. Mos parli de la seva vocació dominicana i del llibre que ha escrit. Bueno, la meva vocació dominicana, luego, com molt de Manacor, va sortir perquè hi havia dominics de Manacor. Els van conèixer, jo espiritualment me dirigia amb ells. Una de les persones que em va fer molt de bé espiritual també és un senyor, un padre, que està per complir 100 anys. No sé si el nom de l'aventura calcul recordarà, el padre Claudio Solano, que va ser superior de Manacor i va sofrir la guerra, guerra civil aquí amb molta preocupació perquè tenia una escola apostòlica d'una vintena de nins i se va haver de preocupar. Bé, aquest senyor, després el pare Mateu, i perquè vaig conèixer l'orde. I m'ha encantat l'orde i, en fi, de seglar, diguem, antes, la meva iglesia era a mi i l'orde en el convent. I el convent és escultat. Moltes devocacions a Manacor. Hi va arribar un moment que hi va haver? Hi va haver un moment que vàrem a ser prop de 20. Més de 20, de més 21. S'han mort quasi tots. Ara encara n'hi ha de més 10. De més 10 de manacorins. No arriben ja 10. Hi ha un de missioner, un gran missioner, el padre Miró. Bueno, evidentment, molt de missioners, molt de dominics, molt de convent, però ara de tot això, res. Res, absolutament. Els dominics se n'han anat. Hi ha un cert sentiment de frustració perquè se n'han anat els dominics de Manacor. Res tindríem que dir si se n'haguessin anat perquè no podrien atendre o perquè se n'anessin a la península, però resulta que se n'han anat a Palma. Què troba vostè de la sortida dels dominics de Manacor? Vull esperar de dir, perquè no sé quina paraula he de dir i no ofendre, però horrible. És del disgust més gros que jo mateix he tingut. I a mi no s'explica de cap manera la forma com ho feren, enganyant el bisbe, enganyant el poble, dient que com a un ordre cultural, un ordre universitari, estaria millor a prop de la universitat. Però aquestes senyores les van conèixer aquí. Què han d'ensenyar a la Universitat de Palma? Quan la Universitat de Palma estava perfectament ben duita i ben expressada pels capellans, que hi havia un parell de capellans molt preparats. Per res, perquè si s'ensenyaguin a casa seva, avui dia a València, perquè no tenien vocació, com han hagut de tancar convents, les monges també, però anessin a Palma, perquè per estar a Palma haguessin pogut estar aquí. Per què se n'anaren d'aquí? Mira, no se n'anaren, podrien deixar el convent per tres raons. Una, perquè el poble no les estimés, perquè el poble les avorrís. I no va ser així. El poble les estimava molt, el poble les ajudava, el poble omplia l'Iglésia amb ells, etc. Això no ho poden dir. Varen ser sempre estimats des del principi. El poble de Manacor, l'Ajuntament, va demanar els dominics, juntament amb el bisbe de llavors, el segle XVI, i varen venir. De manera que aquests senyors, i se va incrustar tant de Manacor, que Manacor sense el convent
Ara, darrerament, quasi no mos imaginàvem que pogués existir, però existeix perquè tot pot existir. Crec que vostè té intenció d'escriure un llibre sobre aquest tema, no? Sí, he d'escriure un llibre que se dirà, si Déu me dona salut i vida, pues ja tinc bastant algo fet, que es va de fer de l'ego, que se dirà Vida i muerte de un convento, del convento de Sant Vicent de Ferrer. Faceta... Perquè va ser un assassinat a lo del convento. Fue sí. Terrible. Vale. Vostè ha insinuat la seva faceta com a escriptor, però té un altre llibre també publicat que se diu Possessions de Mallorca. De Mallorca, bé. Una cosa així. Què és aquest llibre? Ara vos el diré. Monopoli del llibre. Són dos llibres que tracten de les coses que duia jo dins el cor. El que més estim en aquest món, de les coses que més estim, era Sorda Dominicana, perquè ella m'ha fet. Ella som el que som i sé el que sé per molts dels dominics. I això és d'agrair, i per tant, el primer llibre que vaig fer va ser sobre els dominics, a la història de Mallorca. I clar, parlar de la història de Mallorca vaig haver de parlar de la grandiositat de en els segles passats, és que he llegit un poc d'història, sé el que representaven els dominics a Mallorca. Només vol dir que del convent de Palma varen sortir dos cardenals, un superior general, dos cardenals i de més 14 bisbes. I també hi va haver 4 o 5 bisbes mallorquins, bisbes de Mallorca. Bé, res. I el llibre de les possessions? Bueno, vaig escriure sobre el que més estimava. Una altra cosa que les feia l'estim molt, no queda altra remei, i molt de gust, i és de sentit comú, és d'allà on jo vaig, però de bon vinc. Jo vinc de fora de vila. Jo vinc de pagesos, vaig anar a Fasoli, encara existeix la possessió on va néixer, que és dels meus... de la meva família, dels meus nebots, i entonces són les dues coses que més estimava. Vaig escriure de dominis i després vaig escriure si estava de les possessions, perquè quan vaig venir d'Amèrica les vaig trobar tan distintes, les vaig trobar que se moria quasi totes, en fi, com sabeu que és, per el que hi ha hagut és desfàcil, que hi ha hagut els productes que no valen res, moltes de possessions s'han hundides, i vaig voler, antes de que morissin, donar testimoni de lo que eren, de lo que he vist aquestes possessions a través dels segles. I per això ho vaig escriure, sobre la possessió va ser per molt d'això. I ara tinc l'altre que és sobre el convent de Manacor. Ah, bueno, i ara no, ara tinc entre mans un llibre sobre teologia. Ah, molt bé. Tertúlies teològiques. Tertúlies teològiques, que són aquests articles que surten a les revistes per la Seqüeles. Ara en sortirà un sobre la mort, aprofitant el moment de la dichosa mort, perquè és una dichosa mort, del nostre querido hermano. Rafael Ferrer. Rafael Ferrer. Antoni Tugores, que ha escrit sobre la guerra a Manacor, la guerra civil a Manacor, el cita a vostè un parell de vegades. Vostè va viure la guerra, recorda res de la guerra, vull que mos doni la seva opinió sobre la guerra i sobre el llibre d'Antoni Tugores. Molt breument. Sí. Molt bé, la guerra ho record quasi tot, perquè jo tenia, quan va ser la guerra, jo tenia 16 anys. I a 16 anys se'n recorden de tot, perfectament de tot, de tot. I amb Antoni Tugores, quan escrivia aquest llibre, van tenir moltes converses i vaig fer tot el possible perquè ajuda'l-li. Bé, opin del llibre, jo, per això, el llibre d'Antoni Tugores, l'admir, he de dir que el trob, en aquest món no hi ha res per fet. Però just la feinada que aquest senyor va fent en aquest llibre mos dona un exemple i crec que ho va fer el més imparcial possible segons la seva mentalitat. Ja sabem que ell, per això, quan jo estic un poc escorat cap a la dreta, potser ell estava un poc escorat cap a l'esquerra, però vàrem ser sempre ben amics i ara m'entendrem tot i mos entenem, perquè mos estimant de bon de veres som amics. I el llibre per això és una joia que és una glòria per a Manacor, perquè si història. I el que fa és història. I clar, ha de dir la història dels barats que es va fer a Manacor, com se va fer en tota Espanya i cada part a Borlados. Perquè l'any 30, jo li vaig dir moltes vegades en Tugores, posa't dins el cap una cosa, l'any 36 tots els espanyols vàrem ser assassinos. Perquè no podíem, havies de ser assassinos, perquè havies d'anar a la dreta o a l'esquerra, perquè si anaves per mig, te donaven llei. Això ho va dir. Vostè coneix, don Pedro, aquest orgue que tenim en el convent? Sí, sí, el coneix, no som organista, per desgràcia, per torpesa meva, no sé, però encantat. I sobretot em recorda, no sé si ja he sentit,
l'orgue de Santanyí. Ah, sí. L'has sentit? Era sort dels dominics. Era el millor orgue que hi havia a Mallorca. I és, avui és el número 1. De català no ho sé. Veia aquest orgue de Manacor, això és una joia. Just aquest orgue ja basta per estimar el convent. Perquè és la joia principal que té Manacor. No, no hi ha un orgue com aquest. Bé, i doncs, si li pareix, ara sí, escoltarem una peça d'orgue per fer una miqueta de pausa, perquè no, vostè s'afatiga molt. Sí, i sí, perquè és bronca. Una miqueta de pausa i escoltarem. Me vendrà molt bé. S'orgue dels dominics de Manacor. Bueno, don Pedro Drové, pels espectadors que no s'han incorporat des del principi, estem fent una entrevista a don Pedro Drové. Ets dominic i sacerdot casat. Ara és el moment, don Pedro, de partir. Volem d'anar cap a Amèrica. I allà hem de veure quina tasca vostè va fer a Amèrica. M'ho ha de contar un poc la seva experiència d'Amèrica. Clar, jo jove, aquí havia predicat molt i havia emocionat molt per les províncies de Cuenca i Albacete i València. Entonces m'anava allà en tot el fervor d'un jove que té els seus pros i els seus contres. I me vaig trobar que la meva missió allà que me van marcar era casa infantil i me vaig queixar fort en el superior general, en el superior de l'ordre. No en el meu superior directe que tenia damunt, en el mateix convent, que era una bellíssima persona, també veres provincial de l'Orego, però el meu superior de vora sí que ho entenia bé, li va escriure i va dir que hem de canviar de mal, que això no hi ha dret, en fi, la missió que teníem allà era molt poc dominicana. Entonces vaig tenir un poc de crisi i vaig tenir la sort de poder xerrar en sort que vivia d'allà, que era un frare caputxí, que després va ser el cardenal Barbieri. Me va entendre perfectament, va ser el meu director espiritual i en combinació de l'ordre i del cardenal vaig passar a treballar en el clero, sense desfermar de l'ordre. Vaig estar sol fins que vaig per allà i encara hi estic, si pot, si se pot saber. I llavors vaig ser molt feliç. Me va donar treball, vaig ser missioner una temporada i després me va donar una parròquia. Una parròquia que estava molt abandonada, ja feia un parell d'anys que no tenia ni cap allà, i anaven de tant en quant qualque vegada de missa, però, en fi, vaig anar allà, tot solet. Tot solet. I bueno, hi vaig començar a treballar, i allà hi vaig treballar molt. Està mal que ho digui. Tota la meva força humana i els meus béns i tot se'n van anar a aquella parròquia. I allà se va construir un saló parroquial enorme, una casa per hermanes i un col·legi de primer ensenyant que hi feia falta. Tot això va quedar fet. I vaig estar en aquesta parròquia uns 14 anys. I amb aquests 14 anys vaig anar a fer. Jo vaig quedar molt cansat. I llavors, fet tot el programa ben acabat,
en sabent d'això d'Esquerdenal i tot això, vaig venir cap a Mallorca, vaig venir cansat. Ja tenia, en aquell moment ja tenia 45 anys. I vaig estar 4 o 5 anys aquí. I he de dir la veritat, no jo, qualsevol capellà, qualsevol humà, que estigui capellà sobretot, que estigui molt de temps a Amèrica, que si li va bé aquí, serà molt difícil que enganxi el soltero d'aquí. No dic que sigui dolent, no, però és una altra cosa, una altra persona. Aquí 4 o 5 anys que vostè va estar aquí a Mallorca, abans de casar-se... Sí, vaig estar a Sant Marçal, de la Cabaneta, de Vicari a la Cabaneta, vaig fer tot el que vaig poder, bé, i en fi, tot això. Però vaig estar malalt, i va ser terrible això, i vaig sentir la soledat. I entonces aquí sí, però consta, tenia 50 anys menys dos dies, me vaig casar. I me vaig casar amb aquesta persona que de vegades faig un xiste, que vaig dir, mira, la vaig trobar, vaig treballar i vaig caure, beneïda, caiguda, perquè si això és caiguda, doncs és la caiguda més gran que he tingut en la meva vida, perquè existeix, dic, no és després de Déu, existe gràcies a la meva dona. Però vostè, si hagués volgut, si vostè li haguessin deixat continuar, diguem-hi... Exacte. Ara estic content que em preguntes això. Quan jo vaig escriure a Pau Sisa, li vaig dir, jo no deman sortir. Jo deman perquè és amb mi, perquè tens la necessitat de la companyia. No tens gent de la família, no tens pare ni mare, els meus germans ja tots morts. I entonces jo tens la necessitat. Jo no deman per deixar el ministeri. Deman perquè és amb mi. I espero, perquè en aquell moment tothom se pensava, perquè en Joan 23 ho havia deixat dit, que els bisbes que demanassin per homes nostres, d'aquests que han sortit, doncs hi podria demanar. Bé, però després va venir Pau Sisa, l'home de Girona, no jutgem i no seran jutjats, i entonces va tornar a veure totalment en la carta que va fer sobre el celibat, etcètera, etcètera. Entonces, bueno, no vaig demanar jo. Deixar el ministeri. Vaig demanar perquè és amb mi. I què vol dir? Continuant sols el ministeri, però no van volgut. Ho sent molt perquè van perdre molt, perquè hi ha moltíssims de capellans, perquè diuen que aquest Pau Sisa està escrit això. Diuen que ell i companyia van dir, bé, obrirem les portes, perquè va ser el que més va obrir les portes, més que en Joan 23. Va dir que se'n vulgui anar, que se'n vagi. Se'n aniran les pomes podrides i a dins el cesto quedaran les pomes bones. I això els càlculs van fallar. Perquè no totes les que m'ho vam anar eren pomes podrides, ni totes les que quedaren eren pomes excel·lents. Em van quedar a cada part un pom escladet, de manera que això no tenia bona. I així està. I és una pena perquè l'Iglésia amb això ha perdut molt, perquè la majoria dels capellans que van sortir no haguessin sortit si haguessin pogut continuar casats. Em parlarem molt llarg tot el que m'ho donis programa sobre aquest tema, perquè és el nostre tema central. Però m'ho agradaria, perquè vostè té les seves teories sobre l'origen d'això. Ah, sí. És a dir, l'origen pel qual la Iglesia sempre ha primat, diríem, el celibat damunt el matrimoni. Com es diré? Això té un origen ja filosòfic, d'antes de Cristo. D'antes de Cristo. D'antes de Cristo. Parla un poc d'això, perquè és molt interessant sobre un poc el gènesis. Sí. Els fonaments, les columnes del celibat, d'aquest celibat que tenim, del celibat imposat, el celibat, se tracta de la llei del celibat. Perquè el celibat libre, encantat de la vida, i el beneesc, i el de d'or, i tot el que sigui. Però el pecat és que sigui imposat. Això no ho pot fer ningú, ni el papa, ni papa, ningú pot imposar el celibat. No se pot fer això. Però, en fi, és un altre punt. El fonament hi ha que dir que aquesta llei d'imposició del celibat s'aguanta damunt columnes herètiques, damunt una heresia. L'heresia que ha fet més mal a l'Iglésia, que tot d'una se va dir agnotisme, que és distint de agnotismo, de basat, que és agnotisme, que vol dir pensamiento, pensar el pensamiento. Era un grup de gent que, bueno, perquè no t'entens, que donava molta importància a la part espiritual. I un despreci terrible a la part material, a les coses, tot només volien l'ànima. Bueno, i això va fer que se despreciés tot el corporal. I sobretot, un despreci diabòlic a
el material... Sí, el material, no, no, s'empuja... Sensualitat. S'empuja, sí, s'impetu de sensualitat. Lo sensual, això és diabòlic, completament. Per tant, despreciaven el matrimoni diabòlic i no se quedaven. Bé, i té el seu moment de gran, de gran extensió d'aquesta energia va ser en el segle XII i XIII, con los cátaros, con los valdenses, con los albigenses, que va haver de llevar el papa i, i el braç secular van haver de recurrir a fer una cruzada, la cruzada de los cátaros, perquè no, no, acabaven la societat, no volien que s'hagués de casar, i això va ser molt gros. Bé, això és el fonament principal del celibat, el desprecio a lo material i sobretot el desprecio brutal a la sensualitat. Lo de la sensualidad es pecado. Si hasta el mismo San Pablo fue herido de esta herejía. San Pablo. Y dice, digo, perdone, no digo San Pablo. San Pablo va a condenar fort. Va a condenar fort. No, San Agustín, que diu que incluso el acto matrimonial de los casados no se puede librar, dice, no se puede librar de pecado venial, lo cual es un trebrat. Pero es que San Pablo una temporada llarga va a ser maniqueo. I el concili de Trento que va dir. Ah, bueno, que i tot això va acabar. Durant aquells segles, perquè al principi no era així. Al principi, què va fer el bon Jesús? Què va fer Cristo? Va agafar un grup d'homes casats, suposo que tots casats, de Sant Joan, Sant Pau, de Sant Joan, però en fi, no parlem. Homes casats. I després què fa? Sant Pau, que és el col·laborador del cristianisme, diria cofundador del cristianisme. El que li diuen en Tito... i en Ptolomeu, que són els principals col·laboradors seus, els envia pels pobles i que nombrin que sacerdots. I quina condició posa? Quines condicions? La primera de totes, no s'oblida mai d'això, que sigui un home casat. L'únic que demana que, té, que sigui casat amb una sola dona. Perquè en aquell temps, hasta el patriarca nostre, ho sabem, en tenien diverses. Perquè la religió en aquell temps en tenia diverses. Perquè... bueno, deixem, espero que deixem-ho bé, però va. Entonces va dir que no, que sigui d'una sola dona i que tingui obedient el seu fill i que tingui que ser, que sigui un home exemplar. Aquest és el que pot ser capellà. Bé, like, això, l'Iglésia, això va oblidar tot completament. I hi va haver aquesta lucha terrible de tots aquests segles i van començar per a poc. Va començar en el segle tercer, no era concilio, lo de... Ah, no me'n recordo. Sí, era un sino, d'Elvira. Sí. De vora... Era un consell, no era un consell general, no és un consell general. Que va prohibir, no va prohibir el matrimoni, va prohibir que els sacerdots no havien de deixar la dona, perquè tenien un sacrament alto, però no havien de viure com a germans, no podien usar el matrimoni, perquè era pecat. I bé, això que... Hi ha tres o quatre segles de lucha, fins que arribam, en això fatalment, en el segle XVI, perquè no sé, no? Quan ve el Concili de Trento, i és el que ho forma part, i diu, fa aquest pronunciament, com aquest dogma, el que digui que el celibat no és superior, espiritualment, no és superior a qualsevol dels altres estats, anàtema sit, que se'n vagi a l'infern, al teu de l'Iglésia, això és fatal, això va ser fatal, això és una heresia. Perquè és terrible, perquè entonces va ser quan s'espiritualitza el matrimoni, vull dir, el celibat per damunt del matrimoni, no ho diuen, però pràcticament és per damunt del matrimoni. Ho posen com el modelo, l'exemplar número 1, bé, i això ha fet un mal terrible. I la sexualitat és pecaminosa. D'aquí encara que la gent identifica la confessió... Encara vas avui bé. Menys mal que això va desaparèixer i ja no hi ha quasi apenes confessions perquè no hi ha pecat. No hi ha pecat sensual. O per almenys no tenen aquesta idea. És alto, jo no dic que no hi sigui, però la sensualitat és una cosa de Déu, no és del dimoni. El que passa que la tenim nosaltres, que tenim ús o de raó i tenim la llibertat. I han de ser que les lleis que el mateix Déu ens dona. Però no es peca, és beneït, és una cosa de Déu completament. Bé. Vostè, jo sé que en aquests articles que ha escrit en les Perles i Coves d'aquestes tertúlies teològiques, ha citat, o cita, en Joan Pau II. Sí, senyor.
cita sí. en Martí Gelabert i cita el papa actual, sí, Benet, sí, sí, en aquesta encíclica magnífica sí, sí, sí. que se diu Deus... No sé el content que me pares de tenir ocasió de intentar contestar. No sé. Sí, me digui lo d'en Joan Pau II. Sobre el comentario de Creced y Multiplicados y del amor entre hombres y mujer, ahí van dos novedosos mensajes expresados gráficamente por los dos últimos papas, Juan Pablo II y Benedicto XVI. Escuchemos en primer lugar el gran Juan Pablo II, cuando dice, en la procreación, los padres, al comunicar la vida al hijo, se transmite la imagen y semejanza de Dios mismo. En esta función suya, de los padres, como colaboradores de Dios, en que transmiten su imagen a la nueva criatura, está la grandeza de los esposos. Está en su escrito Evangelium Vitae del 43. Això del papa, del jo gran papa. I en Martí Gelabert, aquest teòleg manacorí. I aquí fa un comentari un il·lustre teòleg manacorí que li diuen Martí Gelabert de la Dominico, y fa el siguiente comentario. No deja de ser novedosa esta afirmación cuando se sabe la gran influencia que ha tenido otra muy distinta afirmación, según la cual lo que transmiten los padres en la procreación, incluidos los padres cristianos, es el pecado. Eso, el mismo San Agustín. Hemos sido engendrados en pecado. Y que los padres transmiten la imagen de Dios ilumina con mucha más nitidez que el ser humano, desde el mismo momento de su nacimiento, está marcado por la gracia de Dios. Hasta ahora no era así, pero estos papas, es fabuloso. Oigamos ahora al actual Papa Benedicto, que es también fabuloso, y termino. Cuando en su primera encíclica, Dios es amor, que hace pocos meses que ha salido, al señalar el vasto sentido semántico de la palabra amor, afirma, entre la multiplicidad de amores destaca como arquetipo, por excelencia, el amor entre el hombre y la mujer, en el cual, en ese amor, intervienen inseparablemente el cuerpo y el alma, y en el que se le abre al ser humano una promesa de felicidad en que palidecen todos los demás amores, todos los demás tipos de amor. Esta está en la encíclica del Dios Amor, que es el título de la encíclica. Yo lo que lamento y digo, yo mismo me digo, ¿y qué esperas? Este Papa actual, sapientísimo, que conoce todo esto, lo conoce perfectamente. ¿Por qué? Dirías, parece que quieren, que no podemos evitar el comentario de que con el codo borren lo que escriben en la mano. Yo espero mucho de este Papa, porque él sabe todas esas cosas. Espero que haya una renovación y puede ser profunda y puede ser la salvación de la Iglesia, porque la verdad es que las iglesias tal como lo conocemos y la forma de transmitir el Evangelio se va de cada día desprestigiando, las iglesias vacías y sin cura ni nada. Algún capellà s'ha atrevit a dir lliurement que el celibat sacerdotal podria arribar a generar més inconvenients que avantatges. Per supuesto. Jo suposo que se refereix a casos de la quantitat de desercions que hi ha per aquest problema, que també s'ha acusat que se pot convertir en un reducte d'homosexuals, bueno, que els casos de pederàstia, tot això. Vostè què opina sobre aquest tema? Bueno, sobre aquest tema... Pot generar més inconvenients que avantatges? O podria ser jo, jo, per lo que he vist, havia sentit dir moltes vegades, havia llegit, però ara que ser un poc torpe, jo m'ho prescriu. Hombre, per tota part hi pot haver coses, però jo, tant en el seminari, que vaig estar 3 anys en el seminari de llatí, vaig estudiar en el seminari de Palma, i després de Sant Frare, jo mai vaig veure homosensualitat pràcticament dins el convent, ni dins, no ho vaig veure mai. Diuen, no pot ser mai que no hi hagi, jo no ho vaig veure mai. Així que jo, començar, que no puc comprendre, no hi ha cap dins el meu cap, la qüestió de la sensualitat, com se diu? Homosexualitat. No me cabe que un home de cuerpo entero pueda dejar de que no le guste la mujer. No lo comprendo, eso. No lo puedo comprender. És una manifestació sexual diferent. Voy a decir una cosa,
Vull dir una cosa, no sé, crec que no està en el disc. No està en el guion, això. No està en el guion, però jo li dije a cierto cura que se gloriava de ser homosexual, decís, és cura, dice, pues mire, jo dudo mucho, tengo motivos para dudar que sea sacerdote. Porque resulta una cosa, que la condición principal que pone el derecho no de ahora, de siempre, el más antiguo, la condición principal para ser sacerdote, lo diré en latín, pero son dos palabras ahora, ut sit vir, que sea varón. Si no es varón, no puede serlo. Ahora bien, entonces yo le dije a este cura, le dije, para ser sacerdote, como tú dices que eres, necesitas una especial dispensa del Santo Padre. Es como a uno, porque es anormal, porque yo solamente conozco hombre y mujer, así los fío a Dios, y no conozco una tercera. Esta tercera puede ser que sea el sacerdote, pero necesitas una especial dispensa del Papa, como uno que le falta un brazo no puede ser sacerdote. Necesita una dispensa especial, no del obispo, del mismo Papa. Pues más anormal, es más anormal no ser hombre total, que le falta un brazo. Debes de tener una, para ser sacerdote tienes que demostrar que tienes una dispensa especial del Papa. No, se lo dije bien claro. Lo dije ahora y lo pienso. Deixem anar aquest tema. Sí, va bé, complicat. Vos pareix, don Pedro, que facem una pausa i coneixerem les opinions sobre el tema del celibat i dels capellans casats d'algunes persones a moments que hem admesos en els nostres programes. Jo el que he sentit bastant és que l'Església protestant, segons se diu, té també crisi vocacional. Això és el que diuen les enquestes. I clar, és una església, la protestant o les comunitats protestants i evangèliques, on el preveret se poden casar. Un laic pot dir que troba que no hi ha democràcia de l'Església. Un laic pot dir que troba que les persones casades s'haurien de poder ordenar de capellans. Un laic pot dir que les dones se podrien ordenar. Natural ho pot dir. I un perquè una altra cosa és que li facin cas o no. Jo tindríem que veure també les altres esglésies que els hi passa. Perquè de vegades sempre ens mirem al melic, a l'ombligo, no? I no ens sortim d'aquí de donar voltes a coses, no? Jo tinc, a Barcelona, amics que són anglicans. I a la seva església tampoc hi ha vocacions, allà les dones poden arribar fins a bisbes. Vull dir, però no tenen vocacions. En els protestants o els evangèlics pues, tampoc tenen tantes vocacions, no? La doctrina de la Iglesia tiene unos aspectos esenciales que no pueden cambiar porque no son suyos. Ella es administradora de unas verdades y de una vida que le han sido transmitidas por Dios, por Jesucristo, y que no, ella no es la propietaria. Por lo tanto, no puede cambiar en aquellos aspectos que son esenciales, originarios y que vienen de la palabra de Dios. El celibato vinculado a los sacerdotes, primero, es algo anacrónico y segundo, no tiene ni justificación teológica, ni bíblica, ni histórica ni pastoral. En el principio no fue así. Jesús, según dicen los evangelios, fue célibe, o al menos no nos dicen que fue casado, pero lo que queda claro es que si fue célibe lo accidentalmente y no es un referente fundamental para el futuro del cristianismo. Se defensa del celibat com això t'assegura la teva disponibilitat, no? Ja ho he sentit a companys preveres o el fet de no tenir jo una parella o una dona o uns fills me dona llibertat per dedicar-me en cos i ànima en el meu ministeri. Però, I és que no se dediquen en cos i ànima en el ministeri, què passa amb aquest? Exacte, però aquesta opció que la puguis fer lliurement, no pas fet d'anar a un seminari i ja et celibat també ja ve de fàbrica, no? Que diríem. Per tant, que fos una opció lliure. Què li pareix, don Pedro, l'opinió d'aquest teòleg que ha sentit ara i que ha vist? Sí, estic d'acord amb tot això, però se pot alleviar molt més. Perquè n'hi ha uns que diuen que no és la causa de celibat, que no és la causa que hi hagi mancança de capellans. Vostè què troba? Que van equivocats. És la causa, segur, però això és segur.
Mira, de tot modos, l'Iglesia, hombre, hem de tenir un poc de respecte en els temps. Fa 100 anys, o més de 100 anys, o 200, que l'Iglesia manté el celibat, manté la llei del celibat i tot això. Entonces, per què la manté? És que no sabien el que feien ni que els homes, fa 200 anys o 300 anys, sabien el que feien, ho podien fer, perquè el que volien era la florinata de sacerdocis. I consideraven que la florinata és aquell que fos libre, que fes el celibat, que no tingués preocupació de dones ni lots, això és de sentit comú. Entonces, com que resulta que tenien els seminaris plens, podien escollir, tiraven, o se n'anaven, sap que la majoria de seminaristes molts se n'anaven, n'entraven 10 i en sortien 4 o 5, tots els altres que no passaven, entraven 10 per ser metges i 9 o 8 arribaven, en els capellans no se n'anaven, i se n'anaven per la qüestió del celibat, molt bé, però hi havia molt, se podien fer aquests reussos, diguem, se podien fer perquè n'hi havia tants que tenien, però avui han arribat a un moment que no n'hi ha, que ja no entren, no t'han deixat sortir, és que ja no entren, els seminaris estan buits. Entonces, no queda altre mai més que ets germano de somos casats i recorrir en el principi. I com els casats n'hi ha que estan ben preparats, que se poden preparar, no hi ha dubte, n'hi ha ben a voler, i entendrien. Ara, així com va molt malament. Ara bé, acabaré la meva idea d'això, que se funda amb teòlogos serios, com és en Eduard Sallavets, que és un teòleg de primera categoria, i diu, per aquest camí estan perduts, no tindrem sacerdots. No queda altre remei més que recorrir en els homes casats. I això és una obligació gravíssima, és molt més grave que mantenir celibat. La primera obligació que té el papa i companyeros que ens governen és donar pastors a les ànimes, donar predicadors, donar aquí, perquè la filla és exaudito, la fe és de l'oïdo. Si no hi ha ningú que les prediqui, se fa sentirà. I, per tant, necessitem homes casats perquè ja de celibat no en sortiran i han de recurrir. I crec que per aquest camí serà, perquè tornar a celibat tal com estan i parlant d'això, està desacreditat i se'n van. Ara s'imagini, don Pedro, que passat demà ve un decret de Vaticà dient que tots aquests capellans que s'han casat i que han hagut d'abandonar els sacerdots queden automàticament rehabilitats. Què faria vostè? Bueno, vamos a ver jo. Crec que jo i tots els que tenen la meva edat farien el que jo faig. Me pens, no? Jo no m'hauria de dir on estic, perquè ja no serve per res. Però en aquell moment, naturalment, la majoria, la gran majoria, el 99% que van sortir, agafarien el sacerdoci, naturalment. Tu saps el glòria que han de pagar jo, gràcies a Déu, en fi, que som un poquet vulgar, el que sigui, estava basat a tot perquè vaig néixer fora de vila i tal. Però n'hi ha hagut que van passar molt malament per poder viure. I allà ho tenien segur, perquè no surten més molts. No surten perquè ja tenien la gripa segura. Perquè, en fi, és molt llarg de comptar això. Sí. Hi ha un moviment de capellans casats que se diu MOCEO, Movimiento de Celibato Opcional, Pro Celibato Opcional. I crec que vostè ha participat i pertany en tot això. En què consisteix aquest moviment i què és el que fan? Són els capellans casats i no casats. N'hi ha molt que no són casats i venen. I teòlogos de bon deber i dels principals. Quan tenen les reunions, ja no hi veig tant, però hi ha unes reunions anuals i després hi ha de tant en quant universals. Se fan a Roma o se fan a Madrid i són molt... I quines conclusions arriben en aquests congressos de tot això? Hi ha propostes concretes que... Sí. Hi ha respostes de bisbes, de molt de bisbes. Jo podria dir que la gran majoria de bisbes, no gens exagerat si dic la gran majoria, exceptuant alguns, els bisbes estan tots, jo ho vaig dir, un tema que tenia a veure aquest, i jo tenia provat, jo no he estat en cap bisbe mai, a Amèrica i aquí, i aquí a Rals, no he estat en cap que no m'ho doni la raó, que troba que el celibat ha de ser així. De manera que és Roma, fiat, és el maquinari, sense el celibat, allò no pareix que no s'hauria de caminar, no sé per què. És un tren molt mal de moure, això. Però sí,
té molta vida, publiquen cada mes, cada mesos, la revista, bona revista, i ha escrits molt ben escrits, i són eclesiàstics, són estan en comunió amb la Iglesia. Se quejan, o sea, diran lo que han de decir, pero lo dicen, sí. Y los obispos los apoyan, la mayoría de los obispos. Y allá, en esta reunión, ha venido algún obispo, sobre todo del Brasil. En el Brasil hay muchos obispos, en el Brasil creo que todos los obispos los apoyan. Vostè ja té gairebé 87 anys, no? 87. Haig de complir. En tornar a fer, en farà 87. Sí, ja faig. Ja veurem. Amb una edat d'aquestes, vostè ha de tenir una perspectiva de l'Iglésia que vostè va conèixer i de l'Iglésia actual. Com veu l'Iglésia actual? La veu identificada, que jo crec que és la preocupació més important que han de tenir tots els cristians, veu l'Iglésia, sobretot la jerarquia, la veu identificada amb l'Evangeli de Jesús? Bueno, jo crec que el 90%, jo diria que sí, que sí. Que sí, el que passa... que hi ha un desfase enorme, hi ha hagut un desfase enorme de l'Iglésia, aquell tren de l'Iglésia, que camina de volta a l'altre tren, que és humanitat i és cultura. La cultura ha anat a 80% per hora i l'Iglésia va anar a 20%. I ha perdut molt de trens, moltes estacions, i està desfasada i no té el prestigi que tocaria tenir. I crec que no el té per mort d'això, està desfasada i és terrible, perquè hi ha hagut el... Per exemple, no el vull nomenar, em sap greu xerrar mal d'un papa, però el Pau VI va ser terrible, condenar la píldora i condenar... Això és terrible. Això va ser terrible. Vostè que troba... Jo estava allà amb una mare amb un disgust, i el pap, i el bisbe mateix d'allà, els bisbes tots d'Uruguai, jo estava a Uruguai en aquell moment. I tots esperaven que diria que s'ha de ser píldora, per mort de Déu, era terrible, i allà va dir que no. I actualment, els anticonceptius... Un altre. Per el tema de sida i tot això, com veus l'opinió, els criteris... Horrible, la veig. Jo la veig horrible per la part de l'Iglésia amb això. Amb això, no, amb això ho veig horrible. I això cau de madur, que això és evident. Però és que, per mentida. Que això és el que s'ha tomat amb certes homes de l'Iglésia, que no volen l'evident, no ho volen veure, tanquen els ulls, com s'ha salivat, no ho volen. Que si aquests dos o tres, són 200, més de 200.000 ja són, d'aquests 200.000 que s'han anat, que m'han demanat, ja són vells i no en parlen més, però d'aquests 200.000 n'han perdut més de la meitat, la majoria haguéssim quedat, i doncs han perdut aquesta gran força, i així està el món. En fi. Quina opinió li mereix l'Iglésia de Mallorca? Bueno, jo... Capellans de Mallorca. Jo sé que vostè té bona relació amb molt de capellans. Sí, sobretot amb el bisbe Passat. Amb el bisbe Passat era molt de Teodor li va fer l'epíleg del llibre aquell de... Sí, sí, sí. I l'altre llibre, també em va fer un personatge, no era capellà, per supuesto, no. L'altre llibre tenc un epidolor fantàstic, l'ha llegit, suposo, després... De Mates. Un ministre. De Mates. Quan era ministre de l'ambiente. De medi ambient. De medi ambient. Sí, li va escriure... Va escriure, sí. Estupend. I el bisbe d'allà també. Vostè coneix teòlegs d'aquí, del bisbat? Sí, bueno, jo conec algú molt amic, per exemple, un d'ells, en Llorenç Tous. Llorenç Tous. Són molt amics. I aquests ara jo estic admirat i estic entusiasmat perquè he sentit, però teòlegos davant de veure, crec que hi ha un floron de teòlegos ara, s'han demostrat ara, els han vist per la televisió, que no pensava que Mallorca ho tingués. Això sí. Gent molt ben preparada. Però molt ben preparada, i molt al dia, i molt, però molt, molt, molt. Jo això m'ha entusiasmat molt. Està molt bé. Sí. Bueno, jo sé que vostè té ganes de donar una opinió de l'Iglésia de Manacor i dels capellans de Manacor, que vostè les coneix i tenen nom i llinatge. Mos digui el que pensa de l'Iglésia de Manacor. Bé, jo de l'Iglésia, mira, ho dic, jo no guany res de dir una cosa, jo he de dir el que sent. I ho diré ben clar, jo crec que les tres parròquies, tres, jo no sé quina més, ni menys, però les tres parròquies tenim tres joies, tres joies, els tres rectors que tenim, són, per això, però, hombre, són homes,
tindran els seus fallos, però són capellans exemplars i m'entusiasmen, tant un com l'altre. És de Cristo Rei, que és el meu, que el retornarà. En Geroni Llambies. En Llambies, perquè em diu, no me digui tant, jo només som... Diu que hi ha un senyor que li va dir, com, vostè diu missa? Jo pensava que era escolar. És humil, és senzill, és de la parròquia gran, li ve molt bé. O sigui, són tres parròquies que van perfectament ben engonades en els tres rectors que tenen. Tant la gran amb en Genovart, com allà a Sant Pau amb en de Drové, i aquests són tres joies. I els altres que pallaven, que estan bé, les acompanyen, com supuesto. De manera que per això, el de Manacor és positiu i admirable. Això és la meva opinió. Don Pedro, vostè té ara un minut o dos, màxim, per dir el que vulgui. Com a cloenda d'aquest programa, perquè ja m'on hem d'anar. Hem agotat els temps i... Escolta'm. Jo sé. Maria, estic molt... Vostè té tantes coses que dic, estic segur ara que té un problema... Sí, perquè sí, com és, llavors... Sí. Però vamos, jo què sé. Jo, per la meva part, demano... Ara he escrit, sortirà l'òrgano, la tertúlia teològica sobre la mort. Sobre la mort, aprofitant que ho havia d'escriure, però aprofitant la mort d'en Massanet, que l'he sentida molt. L'he sentida molt perquè en Massanet, per jo, ha estat una persona molt interessant, m'ha ajudat sempre en el que ha pogut, i inclús he de dir una cosa ara aquí, que és que no sé si l'he puesto, perquè és massa personal, però jo li vaig dir que no continuava, perquè jo me vaig trobar, va haver un moment, vaig tenir una requiguda de les bronques, ja no podia xerrar més, ja no podia, i entonces vaig dir, mira, no ho contaré més. I després d'un parell de dies me telefona i me diu, Mian, com vas amb això? Li feia d'assistir, bé, total, que me diu, Pedro, per amor de Déu, encantat, no, això ho tenim, però, i me va animar, i pobre, i entre d'allò se va morir ell. Bé, això sí, però vamos, jo estic molt content de Manacor, tinc una alegria de... Se fa m'ha aguantat, això. Jo dic un poc en broma, un poc infantil, si voleu, però el meu soci és Déu. I quan he de fer una cosa, em posa amb ell i ell me diu el que he de fer i sempre he endevinat. Ell va ser el que em va dir que t'has de casar perquè estàs tot sol a 50 anys. He quedat 50 anys menys dos dies. I estic contentíssim, i són gràcies a Déu i gràcies a la gent, i en fi. Molt bé, don Pedro, moltes gràcies per les vostres tan sinceres manifestacions. Jo no mereixia això de cap manera, però en fi, si és per bé, vol dir que tot el que han dit, jo, per més, i si té vos a cert, és per bé. I hem de passar per aquest món, haciendo el bien. I haciendo el bien, encontrarem el bien en el mundo. I ja està. Molt bé, moltes gràcies, don Pedro, i a vostès, espectadors, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. La setmana que ve, el dimecres, com cada setmana, tornarem a estar amb vosaltres en aquest programa que ara donam per acabat. Sal i llum. Thank you.